Molt bones i benvinguts a tots, un dia més aquí al canal de FibroSOS, un canal que recent hem iniciat aquest projecte, en el qual pretenc arribar a la gent que tinguin fibromiàlgia o d'altres malalties que no siguin visibles i que per tant comportin aquest dol i aquest dolor generalitzat, no només per la pròpia afectació de la malaltia, sinó també pel fet de que els altres no se'n donin compte de les nostres necessitats i les nostres afectacions, no? I bé, avui vull encarar una miqueta el vídeo amb quina seria la direcció, quin seria una miqueta el camí per atansar-nos al màxim possible cap a la cura. Ja sabem que no existeix una cura com a tal, però sí que hi ha tot un seguit de coses que nosaltres podem fer que ens atansen amb aquest objectiu, no? Quan parlem de la fibromiàlgia hem d'entendre que és una de les comparacions que jo faig a vegades, que és una malaltia una mica com... No sé si heu vist la pel·lícula dels Pirates del Caribe, La maldició de la perla negra. Doncs jo a vegades, tot vivint aquesta malaltia, em recordo aquella pel·lícula, perquè em venen les imatges dels pirates que beuen i mengen i fan festa i res els assacia, res els fa sentir que el regeneri i que visquin i que tinguin salut, no? Doncs bastant me recordo amb aquesta malaltia nostra de la fibromiàlgia, perquè en el cas del menjar i el beure sí que sents que t'assàcies, amb aquest tipus de coses sí, però pel que fa a cures, a aquestes coses que nosaltres fem per intentar millorar fins al punt de sentir-nos curats, perquè en el fons moltes persones amb fibromiàlgia tenim com una esperança, com una expectativa de que ens hem d'arribar a curar, perquè si no és com massa greu viure des d'aquesta desesperança i només des de l'acceptació absoluta de les nostres afectacions en el dia a dia. I com us dic, em recorda bastant amb aquesta pel·lícula, aquesta malaltia, perquè tu intentes aplicar-li en el teu dia a dia tot un seguit de cures. Vinga, aquesta setmana fico una mica més d'esforços amb el que fa l'esport. I ja veus que la malaltia t'adormilla, que et diu t'has passat, t'obliga l'endemà a recuperar-te més estona al llit, ja no pots fer el dinar tan bé com volies, perquè t'has passat una miqueta amb l'esport, perquè al final ens acabem passant i abusant una miqueta, perquè les ganes de viure hi són, i quan comences a fer una mica d'esport t'animes, tens ganes de disfrutar d'aquell moment. Durant la pràctica de l'esport et sents bé, fins i tot com si no patessis aquesta malaltia segons el dia, però clar, això a la mateixa tarda o a l'endemà té un efecte rebot en el qual sovint s'inflamen molts tendons o articulacions o músculs. I aquest patiment t'envia aquest missatge al cap de dir, hòstia, això havia de ser una cura, però al final ha sigut un augment, un increment del malestar, no? Que aquí em diràs, home, doncs has de mirar de dosificar-te una mica i no fer tant esport i tal, però entre persones amb fibromiàlgia ens entenem, perquè costa molt dosificar amb exactitud, no? A vegades, entremig de tot això, menges alguna cosa que no t'acaba de sentar bé, comences amb canvis intestinals o hi ha un canvi de temps en què la pressió atmosfèrica baixa de cop i t'acaba de fer empitjorar, també. Vull dir, clar, són tot un seguit de factors que afecten, no només les coses que tu decideixes canviar en una setmana i cap on dirigeixes i prioritzes l'energia, no? I em recorda molt amb això dels Pirates del Caribe, la maledicció aquesta, perquè és que intentes aplicar cures, vinga, aquesta setmana faig estiraments, faig una miqueta d'esport, intento menjar més bé, però mai arriba a compensar. Per què? Perquè al final, en el fons, hi ha el desig aquest, de curar-te, de que es desfaci aquesta maledicció. I aquest és el tema del vídeo d'avui, perquè em feia gràcia compartir-ho en si, aquest pensament, no? I al final és una mica el com vivim les persones amb fibromiàlgia al nostre dia a dia. Jo entenc, no tots els dies, però la majoria de dies intentem fer una vida millor, és el nostre propòsit, com viure millor amb aquesta malaltia, però com que sempre de fons hi ha com la ideologia aquesta de que es faci aquesta maledicció i ens recuperem, perquè és que de fet, com no hi ha res trencat a nivell orgànic i tal, et comporta aquest tipus de pensaments, de dir, ostres, així com tinc algo
que no es comunica bé entre el cervell i la medul·la espinal i el cos, algo que ha quedat com tocat en un cert període de la meva vida, així es pugui revertir, no? Però bueno, la veritat és que hem de ser realistes i en base al nostre dia a dia intentar tocar les millors tecles. I al final el camí i la direcció cap a aquesta cura, dintre del que nosaltres podem fer, dintre del que està a les nostres mans, és una mica això. És tenir en compte els factors que afecten a aquesta malaltia, que per mi els més importants serien la climatologia, el descans, l'alimentació i l'exercici. És sempre dintre de la nostra capacitat fer-ho el millor possible en aquests quatre factors. Doncs en el tema del son m'ho invento, no utilitzar el mòbil a la nit, perquè és una cosa que et desfassa molt el tema de la melatonina i induir-te cap al son, no? En el tema de l'exercici, fer un exercici moderat. En el tema de l'alimentació, menjar aquelles coses, no que m'aconselli un nutricionista, sinó les que veig que jo em senten bé i les que no, perquè al final un ho veu, això, no? I anar regulant una miqueta això. I amb el tema d'això que deia, de la climatologia, adaptar-te una miqueta en base al moviment climatològic que hi ha. Jo, per exemple, quan sé que és una setmana de baixada de pressions, de canvis de temperatura, de pluges, com ara la primavera, que això passa molt, doncs intentar no projectar plans gaire ambiciosos, no? És a dir, mira, intentes anar al supermercat en el millor moment que trobis, fer la compra, intentar cuinar-te, destinar les energies a cuidar-te molt, a fer un menjar, una bona infusió. Si veus que més o menys estàs bé a treballar 1 o 2 horetes o fer tasques que, diguéssim, una mica productives, ja siguin tasques de casa o tasques laborals, cadascú el que pugui fer, i no moure's gaire d'allí. En canvi, si és una setmana que el viento sopla més en popa, doncs allí aïsses les veles i t'adaptes una miqueta més, que ve un anticicló que portes dies amb què l'esport et sent una miqueta millor, doncs proves de fer un plan de cap de setmana, de vinga, anem de ruta, provem. Al final és aquest el camí cap a la nostra estabilitat, si més no, no? Una cura total no hi és, però si més no el que ens ha de ser més amb aquesta estabilitat. Perquè al final quan trenquem amb aquesta estabilitat llavors ens trenquem molt més tot, ho portem tot molt més malament, acceptem molt menys la malaltia, el cervell es dispara a nivell de pensaments i emocions negatives, no? I això ens comporta a un bucle d'empitjorar la malaltia, voler-nos deixar, voler-nos aïllar, i és una mica el que hem d'intentar d'evitar, perquè vivint amb fibromiàlgia, si més o menys vas tocant les tecles correctes, et coneixes i no intentes anar en contra d'aquests factors que acabo d'explicar, si el viento no sopla en popa, mantenir la calma i adaptar-t'hi. Perquè amb això estareu d'acord amb mi que cada vegada que nosaltres intentem, a la força sentir-nos bé i disfrutar de coses quan no estem bé, més ens frustrem i més entrem en un bucle que no té sortida, no? Per això, el que vinc a dir és que el que és vital és l'autoconeixement, i aquesta malaltia es va coneixent i es va sapient portar més a còpia d'anys. En el primer any, també vull utilitzar aquest vídeo per això, que si ets una persona que estàs en el primer any que estàs descobrint que tens aquesta malaltia i t'estàs informant, no et donguis massa pressa en voler entendre tot, perquè al final ja és massa dur només el fet de tenir que estar acceptant tots aquests canvis, no? No et donguis molta pressa, però amb el temps és aquest el camí. Vull tranquil·litzar, no? Enviant-te aquest missatge de dir, amb el pas dels anys et vas ja coneixent i acomodant a les teves dificultats. A l'hivern no t'exigiràs tant, perquè evidentment amb les temperatures fredes, els virus i tot això empitjorem bastant. En les èpoques en què climatològicament són més favorables tenim ara de fer una mica més de coses, però clar, és el que dic, no? Ja no serà com abans, que en qualsevol època de l'any més o menys tiraves amb força cap endavant. Doncs bé, aquesta malaltia hi és, apreta, i t'obliga a aturar-te quan la fatiga i el malestar i el dolor apreten considerablement, no? Sobretot quan hi ha aquella davallada tan profunda, no?, que coneixem de tots sobre la fibromiàlgia, que t'obliga a parar el món, a descansar, a fer estiraments,
mobilitat de coll, suposo que se mantindrà al fer això i és de les coses més importants que s'han de tenir en compte. Mireu, jo l'altre dia vaig anar a la muntanya el cap de setmana passat, aquí en un poble que es diu Vilanova de Meià, que és molt bonic, i no hi vaig anar com en cap objectiu, no? A vegades estàs una mica com confús i perdut amb aquesta malaltia, perquè hi vas i no saps fins a quin punt estaràs prou motivat i fort com per ficar-te a pujar per un camí o què decidiràs fer. Doncs l'altre dia el que vaig fer va ser escoltar el cos i vaig enfilar una mica de camí. Evidentment em coneixo la zona, sabia que el camí no era molt prolongat ni molt amunt. I una vegada vaig arribar a dalt hi havia com una gespa, per d'alguna manera, com unes herbes així que t'hi podies assentar, i em vaig dedicar una bona estona a fer el que necessitava el meu cos, no? En una altra ocasió en què jo no hagués tingut fibromiàlgia abans de desenvolupar aquesta malaltia, doncs el meu objectiu era quasi buscant resultats, no? Arribar a dalt i tornar a baixar, contemplar el paisatge, evidentment a l'arribar a dalt, però una mica seria això, resumidament. En canvi, aquesta vegada, quan vaig arribar a dalt, vaig escoltar el meu cos i vaig sentir que, per variar, me dolorejava bastant les cervicals, el coll, els tendons aquests d'aquí a la vora, que se'm tendeix a bloquejar bastant. Doncs, senzillament el que vaig fer va ser tombar-me allí i vaig començar a fer això, exercicis de mobilitat, estiraments, quedar-me una bona estona en una posició en la qual sento que desbloquejo una part del coll. Quan van passar 20 minuts, mitja hora en la qual vaig estar així, vaig sentir que havia fet una meditació súper, perquè la veritat és que quan estem tan bloquejats de dolor i d'aquest tipus que sembla contractures, no podem fer res tranquils, no podem ni gaudir del paisatge, no pots pensar tranquil, no pots meditar, no, el que necessites primer que tot és fer això, aquests exercicis que t'ajuden una mica a sentir que recircula una mica l'energia i la sang pel cos, no sé com explicar-ho, i això et fa sentir ja més capacitat de comprendre l'entorn, sentir connectat en el present i que cognitivament estiguis una mica millor. I això va ser superpositiu, i això és una cosa, per què ho explico jo això ara? Perquè és una cosa que a mi m'ha costat molt això amb el temps, que he sigut molt de resultats i com en un mode competitiu, i ara el meu objectiu és sigui on estigui, ja me'n vaig a fer una ruta, ja me'n vaig a la feina o el que sigui, parar, escoltar el cos, fer respiracions, fer mobilitat, fer exercicis, fins que sento que hi puc tornar. Per què? Perquè si no, no soc productiu, ni val la pena, ni disfruto, ni gaudeixo, ni té sentit, no? I la fibromiàlgia, la cura cap a la fibromiàlgia és una mica aquest sentit de palpar una mica quines coses tinc que arreglar a la meva vida, si són del cos, que moltes vegades són del cos, si moltes vegades són a nivell de vincles socials o altres factors estressants, i fins que jo no vaig tallant i adequant-me amb aquests factors estressants, la cosa empitjora, més es bloqueja el cos i arriba un moment en què has de parar del tot. Llavors, val més anar parant abans i aturar aquesta gran baixada que no fer la gran baixada, que després costa molt més de remuntar. I bueno, com enteneu, és un factor d'emocions, físic i psicològic, no? Una mica el que penses, el que sents i el que sents que s'ha d'arreglar. I bé, espero que us hagi agradat el vídeo d'avui i que sempre que considereu que aquest vídeo sigui interessant i estigui aportant, doncs em deixeu algun like, que estic en els inicis d'aquest projecte i és bastant significant per mi, m'ajuda molt. I sobretot m'interessa més que comenteu alguna cosa, perquè així jo puc saber una miqueta què és el que us arriba, si us hi sentiu identificats, si hi ha coses a les quals puc millorar, i tot això es valora molt, no? Dit això, doncs, que tingueu un molt bon cap de setmana i que sigueu gaudint, ja sigui amb dolor o sense, però que seguiu gaudint d'aquesta vida, perquè de ben segur hi ha coses de les quals podeu disfrutar. I com sempre dic abans d'acabar el vídeo, recordeu que sou una gran història de superació. Adeu, adeu!